Maria Garal, directora de l'Escola de Música d'Igualada. Bon dia, com anem? Molt bé, molt il·lusionats amb aquesta trobada i amb moltes ganes ja de fer el concert. Aquí a Igualada, eh? Més de 200 violinistes, violoncels, tot preparat. Tot preparat. 210, em sembla 210. Que són. Sí, oh, sí, sí. Sí, sí, fem patxoc, eh? Ja veureu les imatges, que estan molt bé. Aviam, tenim escoles de quasi tota la comarca, o com va això? Explica una mica. Tenim escoles de la comarca de l'Anoia, del Penedès, alt i baix. Mm-hmm. Són, en concret, som 11 escoles. 11 escoles. Sí. Com es prepara perquè vinguin tots a la vegada? Perquè no deu ser fàcil, eh? I trobar el puesto, també. Sí, sí, sí. A veure, nosaltres, les escoles de música, estem... Hi ha una associació a nivell de Catalunya, que és la SEM, sí. I llavors estem repartits en diverses zones. Llavors, aquestes dues comarques, bueno, aquestes comarques de Penedès i Anoia, formem la zona 7. Llavors, nosaltres ens reunim periòdicament, diverses vegades l'any, i muntem aquestes trobades, perquè així tots els alumnes comparteixin una experiència de tocar amb un gran grup. Llavors, bé, aquest any Igualada va decidir fer aquesta trobada de corda, i bé, hem d'agrair molt al Patronat d'Esports que ens hagin cedit la pista avui, i els maristes, l'Escola dels Maristes Igualada, que ens ha deixat unes aules per poder fer els parcials, perquè com veieu són molts alumnes i aleshores no hi caben en un auditori normal, sinó que necessitem... L'auditori d'Igualada aquí no... Bueno, l'auditori... Sí, l'Ateneu i això no hi caben. No hi caben ni altres llocs. Vam estar mirant espais i l'únic era aquest. A més, aquesta setmana hi ha la mostra Igualada, vull dir que ja està tot també ple. Sí, sí, sí. També vam pensar que era interessant, no?, que nens d'altres pobles vinguessin i que poguessin aprofitar l'oportunitat d'estar a Igualada i fer més activitats. Et veig contenta, eh? Jo ho estic. Ai, vull dir, he estat molt nerviosa, eh? Però ara que ja veus que tot funciona i això, doncs sí. Farà patxoca, sí. Perquè hi haurà les grades plenes de pares, avis, tiets, de tot una mica. Sí, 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 ja no es poden esperar, ja estan entrant a l'hora de l'assaig perquè ja ho volen sentir, no? Mm. Però bueno, bé, no. Bé, doncs un repte. Vinga. Doncs felicitats per la feina, l'empenta de portar 210 músics aquí a Igualada. I res, anem a gaudir del concert, que ara estan acabant l'assaig, eh? Sí. No, només dir que moltes gràcies a totes les escoles participants, sí. Aquestes 11 escoles, als seus equips directius i professors, que han fet moltíssima feina, i a tot el professorat d'aquí d'Igualada, tant de corda com altres col·laboradors, l'equip directiu, i l'antiga directora, la Pepita Jorba, que l'any passat va ser la persona que va iniciar els tràmits per començar a fer aquesta trobada, i res, que la gaudim tots, que segur que la gaudim. Doncs vinga, doncs gràcies, i a gaudir. I a gaudir del concert d'avui. No us ho perdeu. Concert aquí a Les Comes, Igualada. Doncs seguim aquí, doncs, al pavelló de Les Comes, ben contents. Acabem d'entrevistar, doncs, a la Maria, la directora de l'Escola de Música d'Igualada. Ens trobem amb el Marc. Que, Marc, estàs a tot arreu, eh? Bueno, jo intento participar a tots els actes que puc de la ciutat i m'agrada molt, doncs, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Escolta'm, 210 alumnes de les comarques de l'Anoia, del Penedès, avui aquí a Igualada, al pavelló de Les Comes. Quin goig, no? És magnífic, ens agrada que la gent del Baix Penedès, de l'Alt Penedès, del Garraf, vinguin aquí a l'Anoia, perquè en aquest projecte que tenim de vegueria i de territori conjunt, penso que és molt important també que des del món de la cultura aprenguem a treballar junts, no? Que la música mai pot faltar amb els nens, amb els adults, la música no pot faltar, eh? Jo ho dic, a vegades, que la cultura salvarà el món, i també, ara que hem tingut a Igualada aquests dies la mostra d'Igualada, jo els hi deia, l'aliança entre els joves i la cultura farà ressorgir Europa. En aquests moments tan complicats pensem que és important que la cultura tingui un paper prioritari i primordial. La té primordial, la cultura? Bé, ho estem intentant, des dels ajuntaments, apostant per les nostres escoles de música, a Piera ho feu molt bé, a Igualada també tenim diversos equipaments que ens ajuden a complementar aquesta actuació i aquesta activitat, i per tant això és un repte que tenim i l'hem de fer conjuntament. Exacte. La Maria em deia, hem fet moltes reunions perquè no sabíem on ubicar avui a 210 alumnes, el millor posar és aquest? Bé, en un moment on és molt complex fer més equipaments i gastar molts diners, perquè venim d'una crisi que fa 4 anys, tremenda. Sí. Fixeu-vos, l'Ajuntament d'Igualada, que estava en una situació d'hiperendeutament, etcètera, doncs hem de trobar les maneres de fer-ho sense que això costi més diners als ciutadans. I, per tant, hem de buscar el que sigui possible. Avui veurem com va, fa goig, i veure un pavelló destinat a això, i és una manera que també tenim d'explicar a la gent que a vegades no es pot fer tot el que vols, sinó que has de fer tot el que pots. Doncs vinga, ara estan acabant els assajos, aviat que dona un goig increïble. Veurem les grades una vegada més, com moltes vegades, les grades plenes de pares, tiets, avis.
i anem a gaudir del concert. Què t'assembla, Marc? A mi em sembla meravellós. Moltes gràcies. Doncs vinga, continuem aquí al pavelló, acabem de parlar amb el Marc Castells. I ara ens trobem la Rosa, directora de l'Aula Municipal de Música de Piera. Rosa, ostres, quin somriure, eh? Bé, és que sempre fan il·lusió aquestes tipus de trobades. És per veure el resultat de la feina de molts dies de classe individual, i quan en la col·lectivitat es pot compartir, doncs ja és molt bonic. Piera no podia faltar en aquesta trobada de cordes com d'altres instruments de l'escola. No podia faltar Piera, eh? No podia faltar, com no faltem a res del que qualsevol trobada que es munti, doncs nosaltres intentem ser-hi. La setmana passada vam estar a l'Ametlla de Mar amb una trobada de saxos i sempre, doncs, on calgui. I avui a Igualada, al pavelló Les Comes, amb 210 alumnes de les comarques del Penedès, de l'Anoia i no sé si alguna comarca més. Del Garraf. Bueno, brutal, eh? 210 nens, eh? Sí, són els diferents instruments que els agrupem en diferents trobades. Vam estar a Calafell amb la trobada de vent, i avui doncs toca la de corda, amb contrabaixos, violoncels, violes, violins... No falta cap. No falta cap dels de corda, no? I llavors doncs, bueno, dirigiran diferents professors de diferents escoles, i els pares doncs podran gaudir-ho, no? Escolta'm, fem una pica de pinzellada com estarà en el curs aquest any, perquè també hem de dir que l'Aula Municipal de Música de Piera celebren 25 anys, qui ho anava a dir? Sí, mira, és un quart de segle, i ja això ja és important, no? Sí. Estem molt contents, estem molt, molt contents de poder revertir en el poble allò que se'ns dona, i bueno... I encara has de tirar endavant, encara 25 anys o més. Els anys que calgui. La directora a peu del canó, eh? Sí, bueno... És el que toca, no? I a la fira també sortireu, eh? A la fira sortirem amb la Marching Band, i estarem amb la comitiva de les autoritats. Tindrem un stand en el qual es podran fer tallers d'instruments, o sigui, nens que vulguin tastar instruments, que desconeguin, doncs posarem unes hores i podran fer proves de l'instrument que vulguin, i també hi haurà petites actuacions. Doncs res, Rosa, estan acabant l'assaig avui aquí a Les Comes, no sé si es pot veure a la càmera, aquí a l'assaig que estan fent doncs els 210 músics que avui doncs han acudit aquí al pavelló Les Comes, com dic, d'Igualada. Això s'omplirà de pares, tiets, com li deia la Maria. Estarà a bullir. A bullir de públic. Molt xulo, molt xulo. Ara ja comença a haver-hi pares que han pogut agafar els millors seients, i anirem omplint. Doncs res, Rosa, felicitats per l'escola, per els 25 anys de trajectòria. Ens veiem el dia 11 de juny. Que no falti. Al peix. A la plaça del Peix, segur, eh? Oh, i tant. Doncs vinga, a punt de començar el concert. Vinga, som-hi a veure el concert. Mira, l'assaig. Si a l'assaig estan aplaudint, imagineu el concert. Som-hi. Moltes gràcies per ser aquí a tots els alumnes, que han fet una tasca molt important durant tot el dematí. Han treballat moltíssim, de fet molts ja ho han vist. Hem tingut la sort de poder estar a l'assaig general. I també moltes gràcies a tots vosaltres que feu possibles que ens estudiem. També agrair a tot el professorat de les escoles, de les altres escoles, que m'he apuntat per no deixar-me cap, que són de Sant Sadurní, l'Escola Contrapunt, la Nova Penedès, el Vendrell, Vilafranca, Capellades, Piera, Hostalets de Pierola, Sitges, Vilanova i la del Grup, i Igualada. A tots aquests professors incansables que estan cada dia i que avui, amb molta il·lusió i molt esperonats per aquest alumnat, han treballat amb ells i han fet possible el concert que veureu tot seguit. Us interpretarem quatre peces, que també les tinc apuntades. La primera és Wonderland Obertura, que és americana. Segon, després ens trobem Lodge Lomond, que és una popular escocesa. La tercera és la Dance of the Tambors, una adaptació de Rimsky-Korsakov. I després Send of Gold, que també és una melodia popular. També aquí veureu que cada una de les obres el director va variant, perquè també han col·laborat professors de tots els centres. Llavors aquí seran quatre directors diferents. Res, desitjar-vos que gaudiu molt d'aquesta feina tan ben feta que hem fet,
agrair-vos la vostra assistència. Penseu que som 200 alumnes, que fa molta patxoca i que sortirà genial. Moltes gràcies a tots. Thank you.
Només dir-vos que ha estat una jornada molt intensa de treball, que tenir 200 alumnes aquí tocant junts, compartint l'experiència de poder tocar en un grup tan gros, i perquè a vegades a les escoles no tenim els conjunts prou nombrosos com per poder gaudir de les obres que treballem. El nivell ja veieu que ha estat molt bé. També agrair a la SEM, que és l'Associació Catalana d'Escoles de Música, que és la que ens agrupa en aquestes comarques de l'Anoia i el Penedès, i totes aquestes escoles que estem aquí, som la zona 7. Agrair també a Instruments de Font, que ens ha sponsoritzat la trobada, i res més, a gaudir una mica més de música. Estan decidint quina repeteixen, eh? Vull dir, ara estic fent de speaker per... La primera, sí? No sé, perdó, eh? La primera.